a mi personalment, per la vida que he tingut, jo sempre m'he intentat arropar molt de la gent que conec des del col·legi, però pel simple fet de que és molt difícil diferenciar la gent que se t'apropa per qui ets i no per com ets. I al final, per protegir-te, el pas més senzill és quasi no tenir cabuda a la gent nova. A la gent que t'apareix nova a la vida és molt, molt complicat i és per un tema de protecció, pels filtres que m'imposo jo per protegir-me de que hi hagi gent que entri a la meva vida. I m'encantaria, perquè soc molt sociable, però entenc també com funcionen les persones i la gent i sé que els interessos doncs, van a l'ordre del dia i a mi intento rodejar-me de tenir relacions sanes.